tenen en comú els directors de cinema Juan Antonio Bayona, Jaime Rosales, Roser Aguilar? Tenen en comú que van sortir de la mateixa classe de l'ESCAC. En aquests moments estan marcant una nova línia del nostre cinema i hem anat fins allà, fins a l'ESCAC, per conèixer quin és el mètode que han estudiat ells, que s'està aplicant i que està donant aquests èxits. Naturalment, hi ha anat Gemma Ruiz i Lluís Xufré. ¿Sexys? Sí. ¿Los tatuajes son sexys? Sí. A mí no me parece que sean sexys. Mira, Tomás, yo quiero que esto salga bien y que lo cuidemos entre los dos. Que nos conozcamos de verdad. El talent artístic i tècnic d'aquestes pel·lícules, de les més destacades de la collita 2007, va sortir de Terrassa, de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Entre els alumnes d'avui s'hi troben molt probablement els Juan Antonio Bayona, els Jaimes Rosales o la Roser Aguilar del futur. I és que la marca ESCAC s'ha convertit en contrasenya per obrir als nous professionals portes abans infranquejables. La mentalitat de l'ESCAC és aquesta, és com aprendre un ofici, practicar-lo molt i cometre molts errors, però en el sentit positiu, com a tots els oficis, és a dir, fer un aprenentatge llarg i després estar preparat pel que vingui, però així, més a prop d'un ofici com un picapedrer, com deies, que no com un artista, com un creador. Fa 14 anys vam començar amb una aula de 60 metres quadrats i 40 alumnes i 4 professors, i ara ja veieu, ara això no és un imperi, però quasi bé. I sí que és veritat que a l'ESCAC el que ha fet diferent de les altres escoles és que s'ha vist el cine des d'un punt de vista per l'espectador. O sigui, fins ara el cinema era un treball com més autoral i hi havia una tendència al cinema català a que la gent feia les pel·lícules per ell mateixa, com ells com a espectadors. Els alumnes de l'ESCAC de sempre hem canviat aquest concepte. Qué lindo, qué lindo. Ay, qué lindo es tenerte tu amor. Lo mejor de mi, de Roser Aguilar, és la primera pel·lícula que ha llançat al mercat Escándalo Films, la productora de l'ESCAC que dona l'embranzida inicial als acabats de graduar. Les crítiques han elevat la maduresa i la sensibilitat de la mirada fílmica d'Aguilar i el públic la manté a la cartellera des de fa un mes. Ara, que un cop que ja s'ha demostrat que sí que tenim capacitat i que inclús podem fer coses que agradin a la gent i que la gent vagi i pagui una taquilla i no sigui només un reconeixement puntual, sinó que la cosa funciona, i amb l'Orfanato ja és l'exemple més clar, suposo que el que cal és això, que els productors siguin hàbils i aprofitin aquesta oportunitat una mica, no? Seduir els productors no és fàcil i una bona via per entrar al circuit són els festivals. L'ESCAC també cobreix aquest flanc. Organitzen el Base Film Festival dedicat a les òperes primes. Fins divendres, els primers treballs de joves directors de tota Europa s'exhibiran a diversos espais de Terrassa, però també hi haurà tallers amb professionals experts que acabaran de polir alguns projectes de pel·lícula amb l'objectiu de deixar-los a punt perquè puguin començar el seu camí. Arrête pas de dire que t'es sérieux. Il faut pourquoi? Attends.